Viaje con nosotros si quiere gozar. Viaje con nosotros a mil y un lugar y disfrute de todo al pasar y disfrute de las hermosas historias que les vamos a contar. Viaje con nosotros y podrá encontrar atractivos monstruos que le sonreirán. Y disfrute del gusto que da. Y disfrute de la amistad de sirenas y de serpientes de mar. En su viaje los romances saben. ¿Qué, Patri? ¿Por qué mazas van a ir tan disfrazada? Porque anem a la platja, Lucía, i saps on? Al Carib. Mira, aquesta és Amèrica i totes són les illes del Carib. Nosaltres anirem a aquesta. He escollit aquesta perquè es diu com tu, Santa Llúcia. Està per aquí. Bueno, deixem-nos de tonteries i vos expliques bé. D'acord. Ai, perdoneu, que no ens hem presentat. Jo sóc la Patricia. I jo la Lucía. Estem estudiant el grau superior d'Agències de Viatges a l'IES Bisbe Sivilla. I us anem a explicar el nostre destí, que és la platja, concretament al Carib. I a quina illa del Carib anem? A Santa Llúcia, ja t'ho he dit. I què farem? Mira, aquesta illa no és una típica que només hi ha platja. Nosaltres estem acostumades a pensar que el Carib només són platges, mojitos, jiji, jaja. Doncs no, aquesta platja és una illa volcànica i combina moltes zones verdes amb platges, que és el que fa l'encant a aquesta illa. I com hi anem? Doncs en avió. Tenim moltes possibilitats d'anar a escales, però nosaltres, jo concretament he agafat de Barcelona fins a Londres i de Londres fins a l'illa, que és el més fàcil i per nosaltres el més còmode. Has de tenir el passaport en regla i tot això, ja ho saps, per viatjar. Què hem de portar? Doncs el passaport en regla i per estar ja amb molta crema solar, perquè si no hi ha temperatures molt altes, fins i tot a l'hivern. I bueno, la tovallola, el biquini, tot això. Quin idioma es parla? Es parla l'anglès, això. Com ho portes, l'anglès? Bé, bastant bé, però porto millor el francès. Bueno, però és que el francès només es parla un dialecte molt en concret i penso que millor ens defensarem en anglès que en francès, però bueno, si vols provar. Va. Què podem menjar, Neia? Doncs mira, la gastronomia és la típica del Carib, s'assembla molt aquí. Molts de peixos, molt de fruita tropical, ja saps. I què visitarem? Doncs mira, farem moltes activitats aquàtiques submarines, perquè es poden fer moltes. I després per la nit, com anem del dia 5 al 13 de maig, és on hi ha un festival molt important de jazz. I llavors anirem a veure el festival. Qui ve el festival? El Neyo. Ah, m'agrada molt. Sí? Doncs mira, aquí el tens. El veurem aquí a prop. Ah, molt bé. I hi ha algun especial que no puguem fer a la illa? Sí, està com és una illa. A moltes zones verdes, moltes zones protegides, llavors no es pot pescar i sobretot, ja que anem, hem de procurar no fer malbé totes les zones verdes. Hem de tenir molt en compte la natura. Per cert, quina hora és? Ui, són les 11. Vinga, apanyem-nos, que hem d'agafar l'avió. I jo encara he de fer la maleta. Bon collons.